l'entrevista. Bé, doncs ja són les 12 del matí aquí a Ràdio Vilablareix. Ja ho saben que a les 12 és el moment del programa de l'entrevista. Avui els hi tornarem a presentar en aquesta emissora que, com bé saben, només posem música en català, un altre grup de casa nostra, del nostre país. Avui vinguts des de la ciutat de Comtal, com és a Barcelona, ells són el Robin Secret, que ens venen a presentar el seu treball com és Somiant un altre cel. Abans de parlar amb ells, avui amb els protagonistes, amb el Robin, el que farem és escoltar un dels temes que trobaran en aquest disc. El tema que escoltaran a continuació es titula Fins que no s'apagui el foc. El sol ens acompanya. I demà seguirem fluint. Seguirem caminant. Avançant. Forces no ens en falten. Destins en tenim de sobres. El viatge és el que ens marca. Cap on aniràs tu? Cap on aniràs? Fins on arribarem? I per què? Per què? Estarem allà sense saber, sense voler. Matinades de ressaques, tirades a cantar, marejades sorolloses que no deixen de ballar, sense cap por. Bufa, per què no? Timidesa de setembre temptadora passarà, les gavines volaran cap a una altra immensitat. Ara ja sí, després d'haver escoltat aquest tema del Robin Secret, aquest tema inclòs en el seu àlbum Somiant un altre cel, el que han escoltat és el tema Fins que no s'apagui el foc. Anem a saludar
el Robin Secret, que avui ens acompanyen aquí als estudis. Déu-n'hi-do, la comitiva que han vingut fins aquí a Vilaoreig, la qual cosa els agraïm moltíssim. Ens acompanyen la Georgina Saez, la Sarai, el David Saborit i el Martí Cot, amb qui parlarem una llarga estona aquí als estudis de Ràdio Vilaoreig. Robin Secret, què tal? Molt bon dia i benvinguts a Vilaoreig. Com esteu? Molt bon dia. Bon dia. Bon dia. Us heu posat el nom d'un dels ocells més bonics, com és el pit roig, d'aquí ve el vostre nom, com és Robin Secret. Expliqueu-nos, perquè tot va començar, tenim entès, fora del nostre país, de Catalunya, després de que alguns membres del grup estiguéssiu vivint a la capital d'Escòcia, com és Edimburg. Exacte, sí. Aquí el baixista, el David i jo mateixa, la Georgina, vam estar vivint a Edimburg durant un temps i ens vam enamorar d'aquesta ciutat, d'aquests paisatges, de tota la música que fan en directe, dels pubs. I el Robin, el pit roig nostre, és l'ocell nacional de Gran Bretanya. I diu la llegenda que el pit roig va escoltant les històries d'arreu, no? Dels pobles. I és ell mateix qui explica al Santa Claus si aquestes històries, no? Si les historietes que ha vist entre els nens han estat bones o no han estat tan bones. I vam agafar com aquesta idea del secret per explicar les nostres històries. Un grup que va començar ja fa uns quants anys, a finals d'estiu del 2016, vull dir, ja aviat ja ha fet 5 anys, vull dir, l'estiu d'aquest 2021 ja heu complert ja 5 anys, Sí, sembla mentida, però els anys passen, Ha passat molt ràpid. I tant. I amb un dels vostres punts d'inflexió, que va ser guanyar un concurs a prop d'aquí a casa nostra, de Vilaoreig, el 2018, presentant la vostra primera cançó, Queda't amb mi, al concurs de Salitja. Sí, de fet jo crec que allà va ser un punt on ens vam animar a començar a fer les nostres pròpies cançons. Perquè abans de fer aquest vostre CD, havíeu fet bàsicament versions, cançons conegudes. Sí, ens vam ajuntar un grup d'amics per fer les cançons que ens agradaven, que ens agradaven i que ens agradava escoltar a les festes majors. I d'aquí va sortir el grup fent cançons alegres, que engresquessin a tothom a ballar, i a poc ens vam animar a fer les nostres pròpies. Fèieu versions d'Of Monster and Men, el seu tema Little Talks, o de grups catalans que s'han acomiadat dels escenaris, com Xarango, per exemple, El meu poble hem vist, no? Sí. Realment era una cançó que agradava, jo crec, sempre al meu poble. Bueno, totes les cançons que fèiem quan fèiem versions intentàvem donar-los com que tinguessin el color Robin Secret, no? Que ens agradava posar-li el nostre granet de sorra, no agafàvem la cançó tal qual i la copiàvem, per dir-ho així, sinó que sempre intentàvem que tingués un punt de personalitat, un punt de color extra i per enganxar la gent, enganxar el públic. I ara ja veniu a presentar el vostre primer treball, aquest treball que avui parlarem dels Robin Secret, com és Somni en un altre cel, que va sortir a la llum a ple estiu d'aquest passat 2021, a l'agost, a l'agost. Sí, a finals d'agost va sortir. Sí, ja no podíem més, ja l'havíem de treure. Ens cremava les mans. Sí. Mai millor dit. Un disc que vau venir a gravar als estudis de La Vall amb el Marc Martín i el Nacho Fisac, com a productors. Què tal l'experiència? Superbona. Superbé. Sí. Va ser, crec que va ser molt important, no? I una experiència com molt transcendental en el grup, també. Bàsicament també perquè va ser enmig de la pandèmia, o sigui, vam començar a parlar-ho tot abans de la pandèmia, després durant la pandèmia vam poder fer la gravació, la producció, i va ser com un moment també molt íntim i molt de creixement personal de cadascú i de grup. Va ser com molt impactant, no? La vida i de poder fer aquesta feina en una època com va ser una mica complicada en general, no? Sí, tot un aprenentatge de producció i creació d'un disc. Veníem d'això, de fer versions, i de sobte enfrontar-te a les teves cançons amb una visió externa, amb tot el recorregut que tenen en aquest estudi produint i gravant, va ser molt interessant. Un total de 10 cançons, la gran majoria en català, tot i que també n'hi ha algunes en anglès, Dreaming to be Wild, Power Within o By Your Side, amb la que per cert tanqueu el vostre treball. Sí, vam tancar amb By Your Side perquè de fet és la primera cançó que ens uneix una mica a tots i va ser... O sigui, Queda't amb mi és una cançó que havien fet uns components del grup, la Sarai i el Joan, i la van portar a Robin Secret, no? Però By Your Side va ser la segona cançó que vam fer, però tots junts, ja un cop com assajant, no?
sense que ningú la portés des de fora. Anem a repassar, si us sembla, les cançons en català. La primera cançó és Alçant el vol. Aquí canteu a la tornada el Robin Secret. Deixa't anar, ara és el moment, sí, ara és el moment d'alçar el vol amb tu. Expliqueu-nos aquest tema de presentació del vostre treball, va. Bueno, és una mica l'inici d'emprendre aquest vol, d'emprendre aquest nostre primer viatge junts com a companys, com a músics, en aquest món de la música tan desconegut i que ens fa tanta il·lusió volar. Llavors, el Robin vola i l'animem a que voli ben lluny i que continuï explicant històries per molt de temps. El següent tema ja és endavant, un tema que comenceu d'aquesta manera. Deixa la foscor enrere, construeix més ponts i vés endavant. Ara parlaves d'aquesta paraula, endavant, Sí, en general és un CD que parla d'aquesta sensació de que res et freni i que continuïs arribar a tot allò on... Que segueixis lluitant pels teus somnis... On et marquis. I endavant comença amb aquest inici tan sutil, fent un puntejat de baix i que continua i explota, no? I s'expandeix a l'endavant. Queda't amb mi. Aquí parleu d'una història a una festa major de Barcelona i com sol passar a vegades els amors que s'hi produeixen enmig dels concerts a través de les mirades, Sí, és inventat, no és real. No, això ha passat a molta gent, vull dir que... Sí. A tots ens ha passat una nit d'estiu. Són les típiques festes de Gràcia a l'agost, que per sort hem pogut tocar amb Robin un parell d'anys. I sí, és una rumbeta catalana pura i dura. I que s'acabi el món és el següent tema. Aquí canteu Tu i jo creem un univers nou i divers, tu i jo sabrem com enfrontar-nos a tot i que s'acabi el món i que s'ho emporti tot. Res és complet i màgic si no és amb tu. Bueno, aquí està molt clar. Recordo quan estàvem composant la cançó, tenim un procés de composició molt assembleari i recordo que vaig arribar al local amb els acords i els hi vaig dir noies, nois, això és una cançó d'amor. Estic enamorat i ho hem de i ha d'arribar a dins, no? És com aquestes sensacions que explosions, no? Quan estàs amb aquesta màgia, amb aquest sentiment de que no t'importa res més, que només necessites allò per viure. Jo també recordo el moment, la descripció és aquella cançó d'amor de diumenge de tarda, sofà i manta amb la teva parella, que passi el que vulgui a fora de casa. Exacte. I d'allà, de fet, d'aquesta frase crec que vam construir tot el tema, una mica. Totalment. El següent tema és el tema que hem escoltat al principi amb el Robin Secret en aquesta pràcticament quart d'hora que portem aquí a la ràdio. El tema que han escoltat a l'inici de l'entrevista amb ells és Fins que no s'apagui el foc. Aquí canteu Timidesa de setembre, tard o d'hora passarà. Les gavines volaran cap a una altra immensitat. Bufa més fort perquè no s'apagui el foc. Seguirem somiant, seguirem celebrant. De què parlàvem en aquest tema? Per tant, marítim, amb paraules com hem trobat de nedar, sorra, bufar, xaloc, marejades, gavines... Bueno, és una mica la sensació de finals d'estiu, principis de setembre, que veus que aquestes aventures que has viscut ja s'estan acabant, però no vols que s'acabi, no? I seràs fins que surti el sol al voltant de la foguera o amb una guitarra a la platja amb els teus companys, amb els teus amics, fent eterna aquella nit. Laila, ens heu de presentar aquesta Laila a qui parleu i a qui dediqueu aquesta cançó, que la canteu, xiu-xiuegeu, a qui li expliqueu el sol, la lluna, les estrelles, entre moltes i moltes altres coses. Sí, Laila és una mini Robin que va néixer a finals del 2019 i li dediquem aquesta cançó. És el primer moment en què jo la vaig notar, però també és una cançó que parla de les primeres vegades que hi ha en la maternitat i en la paternitat, en la criança en general. Al final de la cançó hi ha un regalet, per qui la vulgui escoltar fins al final. Per tant, la gent que vulgui escoltar al final podrà escoltar aquest regalet del tema que hem parlat de Laila, de Robin Secret. Ulls de mar. Sé que en aquests ulls de mar emboirat encara hi perduraràs, sé que en aquests ulls hi ets bonica i dolça. Un tema que sembla que parli de l'amor del gust i mat, no? Sí, per una banda parla d'aquesta última etapa de la vida, no? De la gent gran, que pot ser per una banda solitària, pot ser dura, i també parla de la gent que està al costat i que acompanya aquestes persones. És una cançó que va dedicada a la meva àvia en aquest moment, bueno, que hem viscut tota la família, que és dur, però alhora estem allà tots presents.
Estem parlant amb el Robin Secret d'aquest seu treball que ens venen a presentar avui aquí a la Ràdio Vilareig, com és Somia en un altre cel. No hi ha cap cançó que hàgiu posat així, tampoc? No. No, però sí que és una frase d'una de les cançons del disc. Quina cançó? El Sant al vol. El Sant al vol. Sí. Avui estem parlant amb els Robin Secret aquí a Ràdio Vila Vilareig en aquest quart d'hora llarg. Com diríeu que sona el vostre disc? Musicalment. Això de les etiquetes que sempre us hem de preguntar i jo us poso el mort al cim perquè així ja m'estalvio problemes. Sempre ens ha costat prou definir quin estil tenim, perquè ens basem molt en les influències que cada músic aporta en el disc, és a dir, venim de diferents mons musicals, no? Alguns hem fet més versions, altres més pròpies, alguns hem fet més música festiva, altres més íntima. Llavors, una de la gràcia, de la màgia que té aquest disc i les cançons pròpies que hem creat és que són un maxembrat de tot això, no? De que cadascú aporta. Arribem al local, comencem a crear i cadascú està aportant coses i pots trobar, en el nostre disc pots trobar rumba i també pots trobar rock, també pots trobar cançons amb uns ritmes molt entre cometes més llatins o més ballables, cançons molt íntimes. Llavors ens agrada identificar-nos com, diguem, un pop independent. Ajudeu-me amb música bonica. Estem tots d'acord. Sí, estem d'acord que és una mica base pop pel que deia el David, no? Que ha estat una mica totes les bases influències composades en un marc i una mica el que ha dit la Sarai, que és ens definim una mica com intentar fer aquesta música bonica, optimista, que és una mica que va tot el disc, no? Que sempre parlem de temes no tan macos, però sempre donem aquesta visió positiva de tirar endavant, no? Que és com una constant, bàsicament. Intentem fer música que ens agradaria escoltar. Sí. No? Que tu quan estiguis Què us agradaria escoltar, doncs, va? Bueno, les influències principals, no? De que sempre hem parlat, sobretot estem parlant de Mumford & Sons, que és versions que fèiem, de Cat Empire també, i, bueno, Monsters and Men potser allà, no? Però després s'influeix amb tota la música en sentit d'adolescència i les festes majors, vull dir que al final aquesta influència sempre està aquí. Rock en català, etc. No? I una mica, per tancar el que deia el David de com molts estils, crec que aquí el Marc i el Nacho ens van ajudar també bastant, però com amb els temes que portaven treballats, al fer-ho com tots junts en el local d'assaig, no? S'acaba com creant una constant i sona el disc com amb estils diferents però amb una constant, no? Sona, una mica diem, a vegades sona Robin, no? Que és el que ja començàvem a fer amb les versions també. Ara que parleu d'aquestes unitats, sempre s'ha dit que s'escolta molt diferent al disc en si que la gent quan us ve a veure els concerts. En el vostre cas també seria així? Hi ha molta diferència? No, de fet vam intentar deixar molt fidels. Sí, molt simple, o sigui, la gravació i una mica la premissa que vam tenir era molt real, o sigui, el que gravem que sigui el que sona i sempre hi ha coses de més, però creiem o ens agrada pensar que un dels nostres punts forts és el directe i de fet el feedback que hem anat tenint de la gent sempre ens diuen que el directe és un directe potent, és un directe amb energia, és un directe que transmet. Bueno, perquè en el fons som un grup d'amics, no?, que estem tocant i com aquest bon rotllo, aquesta complicitat que tenim la passem cap al públic, llavors això es trasllada i al final és com si estiguéssim tots en un dinar, no?, fent una paella, compartint un espai. És important, no?, això, que també la banda sigueu amics de tota la vida, això també ajuda, no? Sí. Molt. Es nota molt quan tot el que està passant a dalt de l'escenari a baix. Estem parlant amb el Robin Secret 20 minuts aquí a la ràdio parlant d'aquest seu treball com és Somiar en un altre cel. Quin cel somieu vosaltres? Bona pregunta. No l'havíem preparat. No l'heu preguntat mai, això? Encara no. No, encara no. Va, doncs pregunteu-vos-ho. Jo crec que abans estàvem en un cel de versions i ara estem en un cel de pròpies. És el nostre cel. Somiàvem amb aquest cel de cançons pròpies i l'hem aconseguit. Sí, teníem unes històries a dir i coses a explicar i sentiments a transmetre i amb aquest disc jo crec que aquesta metàfora de Somiar en un altre cel anava una mica en aquest sentit, no? de tenim coses a dir, volem que arribin i així és com nosaltres veiem el món i com nosaltres ens sentim. Per tant,
sense entrar en anar més enllà, no? És com una metàfora més sentimental que no pas el que s'està dient. No sé si m'he expressat bé, no? Sí, tant. Però... Els temes són els que són, aquests temes que hem repassat. No n'hi va haver quedar, que va quedar per allà al calaix, és a dir, va entrar a estudi i només hi teníeu això. Què ha passat? No, sí que teníem uns quants més, però vam haver de fer una selecció en funció del que volíem transmetre com a idea global, no? Sí que hi ha altres temes, però els deixem pels directes o per un segon... O pel següent. O per segon disc. Per tant, pels directes, algun d'aquests que no està gravat l'esteu presentant, no? Sí. Sí, exacte. Me'n podeu dir algun d'aquests? Per exemple, algun tema que no hàgiu gravat i que esteu fent en directe? Sí, hi ha un tema que es diu Primavera, que, bueno, aquest també és un... El David també va un dia arribar a l'assaig dient hem de parlar d'aquesta sensació de la primavera, que estem una mica bojos, que anem saltant de flor en flor, de tot és bonic, i bueno, estava en un dia molt eufòric. Estava primaveral. Molt floral. També tenim un altre que es diu Ets tu, que parla d'un altre mini Robin que va aparèixer. És que amb aquests 4 anys que has dit que portem, o 5? 5, han passat 5, moltes coses. 2021, 5 ja. Han passat moltes creixent, coses. la família Robin va creixent i no família para. Robin ha crescut, llavors crec que això ho hem volgut portar a les cançons. Família Robin, que no sé si també ven als concerts, els petits, perquè esclar, ara qui se'n cuida? Els deixeu en els avis o què passa aquí? Venen als concerts o què passa? Bueno, depèn de l'horari que sigui, no? Però de moment, si ha estat de nit, els avis. Els avis, s'encarreguen, o les mares, o les parelles pertinents s'encarreguen, sí. I si és a la tarda, doncs que vinguin. I tant. Amb els cascos i ala. N'heu fet a tardes també, ja? Sí? Sí. Sí, hem fet tardes. Vam fer Migdies. un festival al Vendrell i també algun vermut, que som... De fet, vam tenir una època de fer molts vermuts. Sí. Que era un format que encaixava bastant bé, perquè abans del disc al principi vam començar que no portàvem bateria, anàvem amb un caixó i clar, érem un format fantàstic per entrar a qualsevol bar a amenitzar aquell moment. Sí, aquí és una mica on vam... O sigui, ja feia temps, però en aquests moments és on veiem aquesta complicitat amb la gent que ens escoltava i era el que deia Georgina, no? Aquesta paella, la sensació que estem fent tots una paella, un vermut junts, i hi havia una connexió molt, molt bèstia que és el que, de fet, creiem que ens defineix i que volem seguir endavant. Sí, aquesta proximitat amb el públic, que es puguin sentir identificats amb la música i que els hi arribi. Les versions les continueu fent, no? Suposo, perquè, clar, el repertori és el que és, repassant aquestes 10 cançons i les que em parlava ara la Georgina també d'aquests temes que heu fet i que no heu gravat, però versions encara en feu també, als directes, o...? Bueno, en continuem fent, però només aquelles que realment ens agraden. Per exemple, quines són les que us agraden i continueu fent? Una de Cat Empire, que és la de Still Young, i Brighter Than Gold. Still Young i Brighter Than Gold, The Cave de Mumford & Sons. The Cave de Mumford & Sons. També alguna... No, també depèn del directe, adaptem molt, depèn de llargada de directe, però hem triat una mica quirúrgicament, no? Les cançons que més ens sentien més Robins, allò que deia el David, no? Com més havíem adaptat i era més dins de l'ADN de Robin, no? La gent que ens coneixia era com aquesta, és que ja m'agrada quasi més el que... Com ho feu vosaltres, no? Que quan ho sento, no? Llavors vam triar tipus aquests. Tot i així, quan vam començar, quan vam presentar el disc, vam voler marcar com un punt i a part, de dir, ara ja no som una banda de versions, i ara som una banda de temes propis, i això és el que tenim a dir i expressar. Llavors sí que hi ha aquestes 4 cançons que segueixen encaixant amb la nova filosofia, no?, que podem tenir, i que per tant les hem inclòs, i fantàstic, perquè al final tots tenim referents, i quan estàs fent música t'estàs inspirant amb altres artistes. Sí. Sempre s'ha dit que la música cura l'ànima, i us he de dir una paraula, musicoteràpia. Què té a veure això amb el Robin? Els musicoterapeutes, sisplau. Vinga, va, ja podeu parlar també, Bueno, dona la coincidència que dins de la banda som 4 musicoterapeutes. Déu-n'hi-do, sí. Imagina't els assajos. Fem uns banys sonors, no?, per entre tots, fer-nos una cura entre tots. La Sara i el Joan van estudiar musicoteràpia junts fa molt de temps, el Giuseppe, que és la guitarra, i jo també vam estudiar junts, i ens vam conèixer allà, cadascú, no?
i bueno, jo crec que forma part del nostre ADN, no? De la nostra professió, i ho portem incorporat, no? Que la música, molt més enllà de gaudir i de tocar-la, no? També apropa les persones, ens ajuda a expressar-nos, ens ajuda a comunicar i a estar allà sempre, o sigui, forma part del nostre dia a dia. Jo crec que això també es nota a les nostres cançons, com aquesta proximitat, aquesta visió més humana, no?, de la música. He sentit aquella paraula i compta amb els assajos. Què passa als assajos vostres? No, ho deia per... T'he imaginat assajar amb 4 musicoterapeutes, no? Però Com és això? Els que no són musicoterapeutes. Exacte, els externos... Que exagerat. No, la veritat és que no es nota, en els assajos, era una broma. No, però sí que arribem i sempre tens, doncs, mitja hora de teràpia, no? Que, Sí. bueno, de teràpia, de que expliques què tal el dia, doncs m'ha passat això, no? Poses una mica al dia abans de començar a assajar. Sí, intentem valorar molt la part extramusical. Sí. No només fem música, sinó que la música ve acompanyada de moltes altres coses. Estem fent art, per dir d'una manera, i tot el background, tot el context es nota. Sí. Es nota, llavors és molt important. I els assajos a vegades són terriblement assemblearis. Sí. Igual que els processos de creació de música. No? De vegades és com... Ens estem dedicant moltes hores a Hem de prendre la a decisió. algo que hauríem d'anar per feina. No, però tenen aquest punt terapèutic també, no?, de trencar la rutina del dia a dia. Ara que tenim les famílies, la feina, tot això, sí que és veritat que és una mica la bombolla, no? Vas allà, assages, tanques amb tot, et centres en una música i amb els amics que estem allà, i crec que, bueno, és una gran part de la setmana, no? És la festa de la setmana. Sí, una et mica, per tots. dona molta energia per Exacte. encarar els dilluns. Us farem allà una mica, va, de les cançons, no em digueu totes que me'ls estimo per igual, hi ha alguna que és més especial que d'altres. Va, qui comença? Cadascú tindrà el seu. Per això. Ah, vale. Vinga, sí, no. Jo començo? Qui comença? O sigui, dir una cançó que realment és especial per Sí, nosaltres. sí senyor. Vale. Bueno, jo diria Laila. Cada cop que la canto se'm posen els pèls de punta. Jo diria Queda't amb mi pel que em representa, perquè la vaig portar al grup amb el Joan i li vam donar una volta espectacular i m'agrada molt la cançó aquesta. Sí. Jo m'enfocaria més per I que s'acabi el món. És una cançó que, de fet, crec que va ser l'última que vam treballar a fons, a l'estudi. Crec que la vam acabar de treballar inclús en pandèmia, amb els Zoom meetings, allò online, i sempre m'ha sorprès el resultat que vam arribar. És una cosa que no m'esperava i cada dia que la sento penso, vaya tema i com hem arribat aquí. Molt bé. Jo coincideixo amb el Martí. Anava a dir també Que s'acabi el món. És una cançó, és que em va passar el mateix, és una cançó que sempre m'ha trencat molt els esquemes, no? Des de que vaig portar els 4 acords a l'assaig i dient això vull que sigui d'amor, a veure com ho fem. L'hem anat creant amb carinyo, amb temps, a distància. Recordo reunions per Zoom pensant a veure com la podíem enfocar. Vam entrar a l'estudi, va tornar a fer un canvi, sobretot a nivell de baix. Ha passat per com a baixista, jo aquesta cançó l'he enfocat de moltes maneres diferents i trobo que ha quedat molt bé. I també Endavant per mi és una cançó molt... Han dit una, només. Bueno, ja que estic dic dues, però és que Mont ja l'ha dit el Martí, llavors ja dic una altra perquè el qui ens escolta digui aquesta segur que també és molt bona. Mitja hora conversant amb el Robin Secret, vaig acabant d'aquest treball que avui ens han vingut a presentar en aquesta mitja hora, com és Somiant un altre cel. Teniu xarxes també, no? I tant. Community manager. Estem a tot arreu. Tenim la manager, la Sarai. Bueno. Sarai, què? Pues mira, estem a l'Instagram amb Robin Secret, estem a Facebook, estem al Bandcamp, a Spotify, al YouTube Music, a tot arreu, on puguem estar, estem. Tenim una pàgina web, també. I la pàgina web, allà trobareu tots els enllaços. I vídeos, també. I vídeos, i fotos. Tot. I els que vindran, els vídeos també. I els concerts, els propers concerts també estan allà penjats. Per tant, farem més vídeos, més videoclips també, o no? Sí, ara estem pensant en fer un videoclip de la cançó Fins que no s'apagui el foc. La cançó que hem escoltat al principi. Sí,
i bueno, estem allà maquinant. No em direu res més, S'està coent, s'està coent. Estem en marxa. Però no m'explicareu res més, No. només me dieu això, no vull dir, no m'expliqueu Deixarem on el heu anat a ganxo. gravar ni a Deixarem res, el ganxo És, a les és, xarxes és, un, és un socials. format de vídeo original. Sí. Sí, un repte, És un tot un repte. repte. I com tu has dit abans que hi havia el Nadal, les gavines, aquí també hi ha alguna pista per aquí. Ah. On serà l'espai? Podeu seguir les xarxes socials i anireu Això vol dir que aviat, vull dir, abans d'acabar aquest any potser ho tindrem. Ui, ja ens agradaria. Ens agradaria, Aviam. Us agradaria, però sembla que serà més 2022, per tant, Sí, els, Sembla que els sí. videoclips porten més feina del que sembla. Sí, Sí, sí. això és veritat. Robin Secret, no sé si voldríeu afegir alguna cosa més, això sí que m'agradaria, sempre m'agrada parlar de les portades dels discos, perquè clar, els discos també s'han de comprar, vull dir, hi ha la portada física del disc, expliqueu-nos com és aquesta portada vostra d'aquest treball que hem parlat avui amb vosaltres. Vale, parlo jo. Endavant. Jo. No, la portada del disc teníem una premissa important, no? Que era el primer àlbum que fem. Volem que la gent ens reconegui, no? Perquè teníem aquest tema de proximitat. Llavors hem fet una mica... Vam fer diverses versions, una mica atrevides. Moltes versions. De fet, diverses. I va guanyar una mica la que tenim, que és al final, no? Nosaltres mirant aquest altre cel que tenim a davant o que imaginem. I bueno, podeu mirar a xarxes i podeu mirar a tots els canals on tenim l'àudio penjat d'aquesta portada i podeu dir-nos la vostra opinió, sobretot. Però bueno, estem molt contents de com ha quedat, en realitat, i donar... Sí, transmet aquesta idea que volíem, no, de que som nosaltres, se'ns veuen les cares, intentar ser pròxims Exacte. i alhora com aquest petit viatge del Robin, no? El cel, tot és clar... Molt bé, doncs us agraeixo moltíssim, Robin Secret, els que ens heu acompanyat avui. Han vingut avui aquí a la ràdio a parlar-nos d'aquest seu treball com és Somiant un altre cel. Ens acomiadem escoltant una de les cançons que ens apuntaven que també estaria entre aquestes preferides, com és la cançó Queda't amb mi. Moltíssimes gràcies i a volar alt, que el pil roig és un dels ocells més bonics que tenim aquí a casa Gràcies a nostra. vosaltres. Moltes gràcies Moltes per gràcies. convidar-nos. Perduda a Barcelona sense rumb, els carrers musiten, històries als racons. Botigues esclatant de confusió, somriures de festa major. És que em deixo endur pel vent. En una plaça vaig acabar en un concert un dia d'agost. Vaig quedar atrapada amb la seva mirada i ella em va dir: amb aquesta miradeta que em fas, queda't amb mi, queda't. Vine aquí a ser al meu costat, queda't amb mi, queda't. I vine a il·luminar la nit, queda't amb mi. Volo amb la guitarra cap al carrer, la música, la gent, les emocions. Es compleix aquest gran desig. De cop entre mil cares neix una llum, d'aquelles que no et deixen ni respirar. Seduïda vull cridar. I en una plaça vaig acabar en un concert un dia d'agost. Em vaig quedar atrapada amb la seva mirada i li vaig dir: amb aquesta miradeta que em fas, queda't amb mi, queda't. Vine aquí a ser al meu costat, queda't amb mi, queda't. I vine a il·luminar la nit, queda't amb mi, ai sí. Amb aquesta miradeta m'he quedat ben atrapada. El cap em dóna voltes i és que tu m'has inspirat. I vine, vine pels carrers de la ciutat, camina, salta, vibra. Gira! Ens deixem endur pel vent. Vine a il·luminar la nit. Amb aquesta miradeta que em fas,
Ràdio Vilablareix, 107.5 FM.